Actualment, els alumnes de l'ESO ja han d'escollir entre quatre itineraris amb assignatures i continguts diferents de quart. D'alguna manera, s'anticipa així una divisió semblant a les branques del batxillerat. A quart, actualment, doncs, ja existeix una optativitat i una flexibilitat perquè l'alumne pugui intentar triar el camí que després el pot ajudar a decidir. I bé, hi ha diferents itineraris, uns més de caire més científic-tecnològic, uns altres més de caire humanístic o social, hi ha també els amb matèries més artístiques, més amb creativitat. Així doncs, és possible que un alumne acabi la seva formació de l'ESO sense haver aprovat algunes assignatures com, per exemple, la química. Alguns professors no veuen amb bons ulls aquesta divisió, ja que creuen que tots els alumnes han de passar per assignatures que no els agraden perquè es creen nous reptes i ens ajuden a decidir per on volem encaminar els nostres estudis. Ara sorgeix una nova proposta que pretén dividir els alumnes de quart segons el que vulguin fer després de l'ESO. Un d'ells anirà més encaminat cap als cicles formatius. L'altre prepararà els alumnes per afrontar-se al batxillerat, el pas previ a la universitat en la gran majoria dels casos. Si entens l'educació obligatòria com una educació per tothom, contraposaríem el que és selecció contra escola inclusiva. A l'escola inclusiva, en principi, tots hem d'estar junts, tots hem d'aprendre junts. Llavors, potser, més que de tornar enrere i entrar a processos de selecció a l'alumnat, potser seria entrar amb la idea de veure com podem atendre la necessitat de tots els alumnats per estudiar junts. Actualment, en les classes de quart es nota una desmotivació per part d'alguns alumnes que resten a classe de manera obligatòria. Alguns professors asseguren que aquests alumnes frenen el nivell de la classe i que poden, fins i tot, trencar el funcionament i la dinàmica de l'aula. D'alguna manera, en alguns instituts ja es du a terme una certa divisió dels alumnes per nivell, perquè, teòricament, cadascú pugui avançar al seu ritme i mantenir-se al seu nivell. A dins de l'aula, a quart d'ESO, doncs, trobes una diversitat d'alumnes, una diversitat d'interessos, i que amb un sistema educatiu igualitari per tothom no es pot atendre les necessitats de tots els alumnes que hi ha a dins de l'aula. Llavors és quan pot haver-hi més conflictivitat o alumnes que veuen que no s'estan responent als seus interessos que manifestin dificultats de comportament o desinterès pel procés educatiu. La proposta, però, es presenta flexible. És a dir, un alumne que hagi fet el quart encaminat als cicles, si s'ho repensa i prefereix intentar en batxillerat, podrà fer-ho. Tot i així, no haurà rebut els continguts que teòricament necessita. El que fa patir més alguns professors de secundària és la possible discriminació que poden rebre els alumnes que es decantin pel quart dels cicles formatius. A més, consideren que és massa aviat per prendre decisions com aquesta, ja que a alguns els costa molt conèixer els seus propis límits. A més, hi ha una certa tendència a encaminar-se cap al batxillerat com si fos aquesta l'única manera de sortir preparat. El que caldrà veure, doncs, és com es du a terme aquest projecte a la pràctica i com es planteja davant dels alumnes, per evitar discriminacions i evitar que un alumne no es senti incapaç o inferior als seus companys per triar el quart dirigit als cicles formatius. Generalment, doncs, cap on hauríem d'encaminar el nostre sistema educatiu? Jo penso que si el que volem fer és anar cap a una educació més moderna, una educació més propera al que els països punters d'Europa estan treballant, ha de ser una educació més individualitzada, alhora que permeti que tots estiguin junts a l'aula aprenent i que es puguin atendre les necessitats individuals de cada alumne. Això és possible.